Molt bé, doncs benvingudes un cop més a Píndoles d'Antropologia. Ara feia dies que no fèiem una entrevista i aquesta em fa especial il·lusió. Um, Avui m'agradaria parlar d'un tema que sempre m'ha cridat l'atenció i sempre m'ha preocupat perquè he tingut gent molt propera a qui m'estimo afectada per aquest tipus de casuística i crec que és un espai de lluita i de reivindicació que és molt important i necessari. No? Um, Em refereixo en aquest cas a la grassofòbia, que és una discriminació per raó de normativitat corporal, que des de l'antropologia s'abarca o s'abasta des de l'antropologia del cos, però hi ha tot un sector també de des dels moviments socials i polítics que també el tracten, no? Que és sobretot el paper o la veu que vull donar avui aquí. No? Per parlar d'això, parlarem amb Kai Guerrero. Kai es defineix a si mateixa com una persona no binària, a si mateixa, com tu prefereixes que et digui. Entenc que tens un grau en filologia hispànica i que tens un màster en estudis culturals i de gènere, i també es defineix a si mateix com a activista contra la gordofòbia. Suposo que haurem de fer una prèvia perquè em vas comentar que tu prefereixes la paraula gordofòbia abans que grassofòbia. En qualsevol cas, també, si algú li sona d'altres àmbits, en anglès, que és d'alguna manera, entenc que sobretot sorgeix el primer moviments socials i polítics que lluiten per això, és la fatfòbia, no? L'anomenen fatfòbia i aquí l'acabem traduint. No? Doncs parlem-ne amb Kai. Primer de tot fem aquesta prèvia, no? de com anomenes aquesta lluita i aquesta discriminació i a partir d'aquí doncs, parlem una miqueta del punt. Vale, moltes gràcies. A veure, jo faig servir gordofòbia i crec que en general a la comunitat és la paraula que fem servir, però té un motiu polític, tot i que lingüísticament en català seria més correcte grassofòbia. Clar, nosaltres, quan ens insulten, quan ens volen fer mal, ens diuen gorda, o gordo, o gorde, però no ens diuen grassa. Vull dir, a mi quan m'han insultat pel carrer m'han dit gorda de merda, no m'han dit grassa de merda. Vale? La paraula que té per mi més estigma, la que té, mai m'he dit, un pes més simbòlic i més social és gorda. Per mi la paraula grassa és molt més neutra, en el sentit de que no la veig tan connotada ni com de negatiu. No? Llavors, una gran part de l'activisme que jo faig i que moltes altres fem és reapropiar-nos de l'insult. No? Perquè la paraula gorda, que a mi el primer cop que me la van dir tenia 4 o 5 anys, vull dir, que he crescut amb aquesta paraula, sempre ha tingut una connotació negativa, alguna del que t'has d'avergonyir, una cosa que has de rebutjar. Llavors, el procés d'agafar aquesta paraula i dir, no, doncs jo sóc això, jo sóc gorda, per mi va ser el primer pas en quant a l'activisme i a reconèixer des d'aquesta posició, des de l'empoderament i des d'una mirada crítica cap a com es construeix aquesta categoria de persona gorda. Llavors, per mi la paraula grassa és molt més descriptiva i neutra i em sembla bé fer-la servir, però a nivell polític per mi no té la mateixa força. Llavors és per això que faig servir gordofòbia i quan vull parlar des d'aquesta posició dic que soc gorda perquè hi ha tota aquesta... sí, tot aquest pes darrere polític i social, no? Llavors, i crec que el consens és bastant així, o sigui, jo no conec masses activistes que facin servir un altre terme. Llavors, bé. Molt bé. Doncs, si vols, podem anar cap a la vessant que et sembli millor. Podríem parlar conceptualment de tot el que implica i quina és la definició exacta i quins són els detalls de la lluita i de les troballes conceptuals i socials que s'hagin fet, o podem anar a veure com estan avui en dia, per exemple, a Catalunya, aquesta temàtica, com es treballa, com són els col·lectius, si n'hi ha molts, si no, quina és la incidència que hi ha sobre la societat, si hi ha hagut avenços o no hi ha hagut avenços en contra d'aquesta discriminació. Qualsevol cosa que tu vulguis compartir en aquest sentit ens servirà per posar-hi.
Sí, bé, a veure, o sigui, la lluita contra la gordofòbia, com deies, va néixer sobretot en l'àmbit anglosaxó, als Estats Units, des de grups lèsbics, sobretot, i queer. I tot i que això va ser als anys 70 aproximadament, tot i que aquí ens ha arribat molt més a través de Latinoamèrica, a través d'activistes argentines, uruguaianes, no? I encara ens falta bastant de camí. I bé, el que passa és que crec que aquí s'ha visibilitzat més el tema del body positive, que no va ser el mateix que la lluita contra la gordofòbia, perquè, bueno, parlant d'una mica més de definicions o de temes conceptuals, clar, la gordofòbia el que és un sistema d'opressió contra les persones grasses o gordes. Bé. Llavors, això implica moltes coses, no només que no entrem a dins del cànon de bellesa, que és en el que centra el body positive, no? De dir, doncs tots els cossos són macos, podem estimar el nostre cos, i això està molt bé, però l'activisme contra la gordofòbia va una mica més enllà d'això, perquè també hi ha un tema de discriminació en l'àmbit mèdic, no? Des de anar al metge i que no et prengui seriosament perquè com ets una persona gorda directament ja tots els teus problemes són perquè ets gorda i no et diagnostiquen bé de vegades o no et donen pastilles que necessites perquè engreixen, a mi això m'ha passat. Bé, o això, o et fan preguntes que no venen al cas, no vas perquè tens, no sé, un gra al cul i et diuen que no és que t'has de primar, no? Vull dir que no... Moltes vegades això fa que no vulguem anar al metge i això porta problemes, no? Al final, perquè si no vas al metge pots tenir complicacions. Llavors, això, per exemple, és un àmbit. També, des de l'àmbit mèdic s'ha patologitzat molt el que és el cos gras i es fa servir la paraula obesitat, que per mi és una paraula que no s'hauria de fer servir, bé, perquè té aquest discurs darrere, no? Que el nostre cos està malalt i per tant l'hem de canviar i tot això, no? Que no és ben bé així, o sigui, que, clar, el cos gras sí que ja és un factor de risc a l'hora de poder tenir certes malalties, sembla ser, però no és en si una malaltia, en principi, no? Però bueno. I tot i així, encara que fos una malaltia, tota la discriminació que rebem tampoc és justificable, no? Llavors, això és un sector que l'activisme denuncia, però no és l'únic. També hi ha un tema d'accessibilitat, de no cabre a les cadires o de que se'ns trenquin les cadires, de que, per exemple, el cinturó del cotxe no t'arribi, no? I això és perillós. El tema de la roba, de no trobar roba de la nostra talla i si la trobem és molt cara o és de mala qualitat o és molt difícil de trobar. Llavors hi ha un problema d'accessibilitat aquí també. I després sí, hi ha tot el tema del cànon de bellesa amb el que comporta, que té a veure amb com ens relacionem, com ens tracta la resta de la gent, si se'ns veu com a persones desitjables, estimables, vàlides o no, que majoritàriament no, però bé, això ho estem qüestionant. També hi ha una discriminació laboral, de a tu no t'agafo en aquesta feina o no tenim les mateixes oportunitats laborals perquè donem mala imatge, no? Aquesta idea de que una persona grassa també està associada a ser gandula, a no cuidar-se, a ser poc productiva, perquè, clar, si no pots controlar l'aspecte que té el teu cos, per tant, tampoc podràs fer la teva feina, no? Llavors, bé, hi ha molts factors que intervenen aquí i després, si volem anar més enllà, també hi ha una intersecció amb el feminisme, no? Què passa quan en els cossos grassos que són dones o són llegides com a dona, o després amb el tema del racisme també hi ha molta relació perquè també la gordofòbia també s'ha construït molt a partir del colonialisme i com es llegien els cossos racialitzats i així. Vull dir que hi ha moltes... És un tema prou complex a nivell teòric, a nivell vivencial també. I aquí a Catalunya fa uns anys que està començant a haver més moviment. Hi ha el Comando Gòrdix, que van fer un cabaret
gordo en el qual jo vaig participar fa uns anys i encara estan fent feina, fan coses, fa poc van treure un fanzine, o sigui, estan actives. Després hi ha molta gent individual que fa feina, moltes il·lustradores també, per exemple, Arte Mapache també és una il·lustradora prou important que tracta aquest tema, però no hi ha molts col·lectius que jo conegui, almenys, no? Potser conec més col·lectius a Latinoamèrica. A Argentina n'hi ha moltíssims. Llavors, crec que la influència ens arriba més d'allà, paradoxalment, que dels Estats Units, perquè és quan ha començat a visibilitzar-se ja el moviment que ens ha arribat més. Crec que possiblement perquè a nivell de llengua és més accessible. Llavors, bé, sí. No sé si això respon al que Sí, m'estaves dient. perfectament. Era una pregunta molt oberta, o sigui que l'havia de respondre sí o sí, no? T'escoltava i m'has fet pensar en una lectura que vaig fer durant el grau d'antropologia, que em va agradar molt i no sé si és un text que deus conèixer, en qualsevol cas jo el recomano molt, que és, crec que és Comemos lo que somos, de Mabel Rodríguez, que per mi va ser una bona aproximació, tot i que sí que havia tingut alguns inputs per contacte amb altres moviments socials i tal, però hi ha tot l'apartat, sobretot, que parla de tot l'aspecte de la comunitat mèdica i tal, que és molt important que la gent conegui, no? Fins a quin punt l'estructura opressiva no està només en els carrers, amb el body shaming i aquestes coses, sinó que va molt més enllà i entra en les institucions, no? Jo crec que això és molt important destacar-ho, no? Digues. Sí, no, sí que, clar, vull dir, l'assetjament al carrer o els insults que podem rebre per xarxes socials o la violència més que podem rebre de persones individuals no és que sigui menys, vull dir, existeix i és, i s'ha de parlar i s'ha d'assenyalar, però és veritat que hi ha això, hi ha tota una institució mèdica que està allà i que ens discrimina, no? I això de vegades, per això deia que el body positive és un moviment una mica diferent perquè potser no assenyala tant aquests factors més estructurals, no? Llavors crec que és important, vaja. Sí. També estava pensant en aquesta actriu, que ara em sap greu no recordar el seu nom, però que aquesta és una actriu catalana que ve del món del cabaret i de la comèdia, que és feminista i que ha fet també molta lluita en aquest àmbit. L'Etziar Castro, potser. Exacte, sí. L'Etziar Castro podria ser un dels referents ara a Catalunya i inclús a l'estat espanyol sobre aquest tema, no? Sí. Què et sembla el seu posicionament i si coneixes d'altres persones que facin una feina semblant com la pública, com l'Etziar Castro? Clar, l'Etziar Castro crec que és un referent superimportant perquè té una visibilitat molt gran i ha participat en sèries de gran públic, com Vis a Vis, no? Llavors crec que la feina que fa és superimportant i jo l'admiro molt perquè té molta paciència per contestar a la gent i per desmuntar els arguments de la gent i ho fa de manera molt elegant en general i amb molt d'humor i crec que és molt important que hi hagi referents com ella que estiguin visibilitzant el poder ser gorda i fer una feina que t'agrada, no? I tenir èxit, i crec que és important, perquè aquí en general hi ha poques actrius gordes i n'hi ha poques aquí. Aquí jo no en conec masses més, em sembla. Llavors em sembla molt important. Clar, jo els referents que tinc, si no són molt de l'activisme més feminista, no? Com la Magda Piñeiro, que té 2 llibres molt interessants. Un és el Stop Gordofòbia, que a més Magda és una de les fundadores de la pàgina Stop Gordofòbia, que per mi va ser el que em va descobrir tot això. I el segon és 10 gritos contra la gordofòbia, crec, que també la il·lustra Arte Mapache, i són 2 llibres molt importants, crec, i sí que per mi és un dels referents. Ella és... La Magda és d'Uruguai, però viu a Tenerife, i és un dels referents més visibles, potser. Però a nivell així més mainstream o de personatges així més visibles a nivell general, no és que n'hi hagi masses. O sigui, ja et dic, jo els que conec són més d'un activisme més crític, a les xarxes, més així.
encara ens falta feina en aquest sentit. Ens Cai, falta... podríem estar parlant d'això molt i hi ha coses molt interessants aquí per aprofundir i no només aquest tema, sinó altres temes que sé que són de la teva incumbència, de la teva experiència personal i política, però això són píndoles d'antropologia, ha de ser curtet de moment perquè això és per incitar la gent a buscar més per la seva banda i tenir un coneixement general del tema, de l'existència d'això. Ja hauríem d'anar tancant. Llavors, l'únic que aquests últims minuts sempre els ofereixo per la gent que entrevisto, per si volen parlar d'algun projecte seu, per alguna cosa que t'hagi quedat amb el tinter o qualsevol cosa, ara és el teu moment per fer-ho. No, bé, en quant a projectes, estem preparant una obra de teatre al voltant d'aquest tema, que encara està en preparació, però crec que serà prou interessant. I en tot cas, simplement convido a la gent a que s'informi, a que escolti activistes gordes, a que llegeixi i es qüestioni una mica, que no es quedin només amb el body positive, sinó que s'acostin més al moviment d'una manera més crítica. Vale, fantàstic. Molt bé. Tenim nom de la companyia o nom de l'espectacle? Per ara encara no. Perfecte. Bueno, doncs quan sorgeixi, quan això estigui més quallat, jo em comprometo a tornar a fer una entrevista a tu o a qualsevol persona de l'equip de la producció i en parlem i explicitem. Genial. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Kai. Una abraçada. Vinga, adéu. Adéu.